Estàs a punt, Jordi? Temps. Has fet vídeo? De tot? De la primera ronda has fet vídeo? Estàs gravant? Perché se non c'è così. Ja ho teniu a la pista. El pare de Roseu. Vinga, Andrés. Vinga, Andrés, galopa, galopa. Estic acostumat a parlar en castellà. Molt bé, Andrés. I 86. Estàs acostumada? No se t'escapi que aquesta que feu Sí, no, va saltar la Aveva! E gli altri non cavalli. Via, sta un fatto. 17 minuti. La pista, Judith Corina, andiamo. Si l'hagués pogut parar i ara sí. Rafael Rodríguez, 17 es fàcil, gran, però cada dia munta més ràpid. La pista, la Eva. S'ha de calmar. Molt bé. I ara tornem a donar, ara sí, esperem l'últim gol de la categoria a l'1. Vinga, diu que ja en té prou. Un aplaudiment perquè ja us he dit que aquesta gossa és la primera vegada, ve una mica bloquejada, està molt pendent de l'amo i no acabarà de fer la feina. Tinc de veure...